Bona tarda. Dimarts 28 de juliol, fa pocs segons que he acabat de gravar la part final de l'últim vídeo que he pujat. I, bueno, el vídeo del dia 141, no el de Catalans Sense Fronteres, perquè no sé qui pujaré abans, bueno, és igual. Que comença el vídeo dels recados a Tbilisi. Encara no tinc el micròfon i és de les primeres coses que aniré a fer, però abans, com estic a prop del barri antic, vaig a mirar a veure si trobo postals. Aquestes són bastant xules. Mireu que té una forma com molt allargada. A veure quan costen. M'han fet descompte, no per les xules que us he ensenyat, sinó per unes altres que també eren guais, però no tan guais. I era 1,1 laris, que són 37 cèntims. No està malament, però sol pagar menys per les postals. Quan els he dit que anava a buscar una altra cosa, han quedat com... Oh! Però tu, escolta, tinc moltes opcions, és la primera tenda que tragava. Torno a ser a l'habitació. Al final he hagut de passar a parlar-ho i agafar la primera oferta que m'han donat, 1,1 per cada postal. Per tant, m'he gastat 576 laris. Bé, mira, està bé. Hi ha bastanta varietat. Hi ha així una mica com amb dibuixets. Hi ha fotos reals, com aquesta d'aquí. Això, que és el Memories Chronicles of Georgia. El mapa. Això és que és una mica com... Bé, dibuix digital, podríem dir. Aquí uns gatets amb hincalis. No estan malament, Trobo que no estan malament, són modernes. Ara comprar els micròfons. Bueno, he vingut a la botiga de Gamers, últim cop que m'escolteu malament, perquè ja tinc els micròfons. Malauradament he hagut de comprar l'única versió que tenien, que és la Combo, que té tots els receptors, però bueno, seleccionaré els receptors que necessito jo, els USB tipus C, i la resta fora. I els posaré a la capsa meva, vull dir, la capsa aquesta tampoc necessito. Un dispendi una mica inútil de calés, perquè ja et dic, la versió barata seria millor, però no la tenen. 500 laris, que són 170 euros. Però era l'única manera. Era l'única manera d'aconseguir-los. Ja està. Ja ho tenim. Vale. Ara hauria de trobar la copisteria per aquí, però molts cops el Google s'equivoca i et diu que aquí hi ha una copisteria i no hi és, A l'altre em volem cobrar 20 euros per imprimir 20 pàgines en forma d'etiqueta. Home, no fotem. Doncs aquí, a un carreró, és on està la copisteria. Copisteria en georgià, o bueno, aquí a Tbilisi, les copisteries es diuen Xerox. No sé per què, bueno, negociat una mica, 10 euros. 10 euros per 20 pàgines. Ok, vale, ok. Arribo tard a la meva cita amb en Roger. Tbilisi és molt còmode moure's amb taxi perquè és barat, però encara és més barat el metro i s'ha d'agafar el metro si veniu a Tbilisi perquè és brutal lo profund que és. Mireu aquí dalt quan queda i aquí baix. Està fet a prova de bombes literalment. A baix, a l'andana, no tens res de cobertura perquè clar, és que estàs tan al fons. Bueno, només és una parada, però tinc mandra de caminar i vaig tard, així que agafo el metro. A veure, aquí és. Hola, senyor. Hola. Què tal? Roger, Bones. vols sortir el vídeo? I tant. Ja és massa tard per dir que no. Hello, hola, Gamar Jove. Nombre? Nom? Name? Ella. Bueno, tio, necessito una birra. He needs a beer. Estic... So and I need something soon. Estic un dia molt d'això. Anem a veure alguna cosa. La volta al món a peu, dia 242. No són hores, són les 8 del matí. No són hores després de la farra. No va ser farra, no vam anar de festa, però bueno, vam estar allà al bar, no sé què. Després vam anar a sopar, vaig tornar a les tantes.
I hi ha un seguidor que es diu Xavier que m'ha comprat uns mitjons i me'ls ha portat i m'ha dit ens veiem avui, o sigui, demà, m'ho va dir, ahir, al meu hotel i te'ls dono i esmorzem junts. Ok, clar. Què has de dir, no? Molt agraït. I res, tu, a matinar una mica i ulleres de sol. Però bueno, sí, així aprofito i després vaig a Correus. Hola, Xavier. Hola, què tal? Què m'has portat? Doncs mira, mitjons. Doncs moltíssimes gràcies, tu. Ho necessitava, Sí, perquè sí, aquí em costava trobar mitjons fins. Doncs mira, D'acord. vaig a corrents abans de sortir a buscar-te'ls Ets un crac. Què has vingut aquí de turisme? No, venim a fer muntanya també. Ah, sí? Sí, ens farem un parell de dies de turisme, però se'n anaran cap al Caucas. Uau. Som tota una colla de Sant Just de les Cees de Sant Ostres, i què aneu a fer exactament? No m'hi miren ni els No ho saps, noms. Vaig tant de bòlit aquests dies amb feina que no m'hi miren ni els noms. Bueno, no, però us encantarà, us encantarà. Jo vaig estar... I aquí estem fent trek 8 dies, també. Molt bé. Doncs què, anem a esmorzar? Sí, espera a veure si baixen els companys. Ok, Tota la colla. perfecte. Vinga. Bueno, rifenyos. Gent de Sant Just, aquí. Hola. Hola, Enric! Que marxuba. Gamarja, gràcies per l'esmorzar, D'acord, doncs el que tinc són un munt de mitjons de running del Decathlon. Està perfecte. És que aquí a Geòrgia em costa molt trobar mitjons fins. I bueno, jo normalment ja sabeu que m'agrada portar molt poc pes, per tant porto 2 parells de mitjons, un per caminar i un per descansar. Però en aquest cas els portaré tots a sobre a pesar del pes, perquè jo crec que en els propers mesos no trobaré res per comprar mitjons. O sigui, enmig de Tajikistan, si se'n trenquen uns mitjons pot ser un drama perquè no puc comprar. Per tant, els portaré i quan se'n vagin trencant, que se'n trencaran, els aniré canviant. Pugi un moment a l'hotel a fer un number 2, que diuen en anglès, i després anem a Correus. Són les 11:20, he estat a l'hotel un munt d'estona pel tema de les aduanes del sac de dormir. He de rebre un sac de dormir que ve de Polònia, per tant, ha de pagar aduanes. I, bueno, ahir ja va ser un percal per aconseguir el Taxpayer Code, el codi de pagador fiscal georgià, perquè no sóc resident, i ara per pagar al govern he de tenir un compte georgià, un compte de banc georgià. Estem bojos? I dic, no, és impossible, l'he escrit a DHL, no, jo me'n vaig del país en 2 dies. Però, bueno, per si acas, havia intentat obrir un compte al Bank of Georgia, pensant que, bueno, ja em respondran d'aquí 5 dies, saps? És impossible. I no, m'acaben de respondre ara en pocs minuts que vagi a una oficina del Banc de Geòrgia que m'obren el compte. Una odissea, Avui estem a dia 29 i el límit per rebre'l és avui o demà, perquè ja el dia següent ja me'n vaig a Uzbekistan. A veure. Aconseguit. Tinc no una, sinó 2 targetes del Bank of Georgia. He aconseguit pagar, també han rebassat els impostos del tema de la duana, però encara no s'ha acabat això, perquè ara l'he enviat el PDF amb el comprovant de pagament a DHL, ells han de fer altres gestions, després hauré de pagar al receptor, o sigui, no, per això, a la persona que me l'enviï, 60 gels, que són, bueno, i a l'IVA, bueno, en fi, no sé què ho faré. Sabeu una cosa bona de tenir compte a un banc georgià? Que ara podré canviar la forma de pagament de Spotify i en comptes de pagar 12 euros al mes, com estic fent ara, pagaré 5. L'Spotify a Geòrgia val 5 euros al mes. I això ja, a menys que em cancel·lin la compte al Banc de Geòrgia, ja serà per tota la vida. M'estalviaré al llarg de la meva vida centenars d'euros amb Spotify. Val, ara sí, anem a Correus, són les 12 i pico. Jo no sé si em donarà temps a fer tot el que vull fer avui, No sé si em donarà temps. D'acord, ha sigut car, però ha sigut més fàcil del previst. A una altra oficina de Correus m'havien dit que era impossible que em donessin tantes postals en una sola oficina. Llavors el que vaig fer va ser a Bojorni comprar-ne 200, perquè no en teníem més. I aquí sí, me les han donat.
320 segells, 600 i pico euros sumats als, no sé, 400 de l'altre dia, doncs jo què sé, sí, poc més de 1.000 euros en total, sí, sí. I les postals, doncs ahir us vaig dir quan van costar, sumeu, doncs sí, sí, el 1.000, no sé, 1.200. Una passada, aquest mes una passada. Però bueno, tu, l'Aixeta, m'ajudeu molt, si voleu, ja sabeu, aixeta.cat, allà teniu la volta al món a peu, en doneu suport i rebreu una postal. Molt bé, val, anem a bon ritme. Què més? Necessito bambes noves, per tant, seria qüestió d'anar a comprar-les. Hi ha un problema, en general, per moure's a Geòrgia aquests dies, que és que aquest, que és el carrer principal de Tbilisi i de tot el país, val? Recorre tota la capital, està en obres. Jo, quan vaig venir la setmana passada, no estava en obres. I aquest carrer és primordial pel trànsit, perquè totes les rutes passen per aquí. Llavors, per agafar un taxi d'una banda a l'altra, et dona una volta brutal. Clar, no et porta directament per aquí. Llavors, bueno, ja em va bé perquè llavors estic agafant més el metro. El metro és més barat i tal. He d'anar a l'estadi del Dinamo, que és on em va dir el tio ahir que hi hauria botigues de bambes. Som-hi. Doncs l'últim dia us vaig dir que vindria a una botiga de sabatilles de segona mà que em va recomanar l'home aquell que em vaig trobar a Geòrgia. I aquí estic. I sí, està superbé aquesta botiga. Té, bueno, ordenat per talles i té de tot. Té running, té trail... No, està superbé. Very good shop. I like. No parla molt d'anglès. Bueno, estic decidit entre dos. Unes Hoka i unes Nike. A veure... Les Hoka són més de trail, o sigui, de muntanya, com es pot veure amb la sola, és molt més tècnica, i les Nike té una sola molt més de, bueno, caminar per camins, gravilla. A mi, realment, ara mateix, per lo que ve ara, m'interessa més la sola de la Nike, perquè al tenir més tacos es desgastarà menys que aquesta, que es desgastarà més ràpid, i ara no crec que faci terrenys molt tècnics. O sigui que la sola guanya la Nike. Després, la comoditat en general de la bamba és més còmoda la de Nike, és més flexible, la trobo i tal. Però aquesta espècie de mesh que té a l'upper, això trobo que és més probable que es trenqui per aquí. I necessito unes bambes que endurin com a mínim fins a Xina, perquè enmig de Tadjikistan no podré comprar. No crec que es trenquin, però es podria trencar per aquí. Però l'inconvenient principal de la Nike, i per al que al final escolliria la Hoka, és que, bueno, amb les Icebook estic acostumat a estar bastant elevat, tenen una sola bastant contundent, llavors això et protegeix de les pedres i tal, fa que et faci menys mal la sola i menys mal al peu al cap del dia, i jo camino, ja sabeu, tot el dia, i això és molt important. Si no camines tants quilòmetres, doncs, tantes hores pots agafar una altra. Llavors, sí, la Hoka té una sola més ampla, no sé si es veu, i, bueno, doncs clar, això... Jo noto, ara estic caminant per aquí, que és un terra pla, i amb la Nike noto més el terra amb el peu. Això a alguna gent li agrada, però jo crec que per caminar més quilòmetres, doncs, bueno. A més, la Hoka, doncs, bona marca, no diuen? No les he provat mai, bona marca. Trobava més còmodes les Icebook, he de dir, perquè les Hoka i moltes altres marques de bamba el que fan és que al final de la bamba el fan en forma de pic, en forma de pic, i això fa que sigui una mica incòmode pel peu, perquè la posició natural del peu no és aquesta, és ampla al final, i les Icebook eren més amples. Sí, i les Hoka aquestes acaben una mica més en punta. No és drama, al final el peu se m'acostumarà i ja està, perquè porto molts mesos amb les altres i ja m'he acostumat, no? Aquestes estaran bé. Per què no dir-ho? El color està guapèrrimo. El color està guapèrrimo, és el meu color, el color blau. Aniré tot de blau, excepte els pantalons, aniré tot de blau. Ara falta descobrir el preu perquè posa 300 i pico laris, però ja em descompta. Però, vamos, això és un regal comparat amb comprar-la amb la tenda. Aquí et poden costar aquestes 200 euros i crec que aquí em costaran... Ara us ho dic. Bye, bye. Bueno, jo també tinc una vista de l'Ince, He agafat les més cares de la botiga, crec. 300 lari, per tant, 100 euros. Regal igualment, estan noves i són bones sabatilles, d'acord? Les Icebook me les ha donat amb una bossa i les hauré llançat a les escombraries.
Bueno, més coses a fer. He de gravar un reel, com us vaig dir a l'últim vídeo, però anem a gravar-lo un lloc guapo. Pugem a dalt d'aquestes escales, que són moltíssimes, fins a la Mare de Geòrgia, Mother of Georgia. Doncs ja he arribat, és aquí dalt, l'estàtua aquesta. Guapa, Realment no sé què significa, però està xula. Les vistes des d'aquí brutals, Mireu, tenim aquesta església, que és una de les més importants històriques de quan era una ciutat més petita. Després la catedral, entre cometes, nova, que s'imposa a tota la vista perquè està com en un turonet. La bola aquesta, que és molt guapa perquè puja i baixa. Aquells dos tubs, que és una construcció molt polèmica, que ara d'aquí poc enderrocaran, és una llàstima perquè està molt guapa. El pont de la Pau sembla de Calatrava, però no és d'uns arquitectes italians. Està molt guapo, tot això és la ciutat antiga. Aquí també hi ha una altra església molt important històricament. El riu de Tbilisi, l'edifici dels jutjats, que és aquell d'allà. També aquí tinc la ciutat antiga, que per aquí estic jo, al meu hotel. I aquí, doncs, edificis més moderns i tal. I més enllà, no sé si es veu, hi ha aquella torre de TV que per allà és on vam baixar per entrar a la ciutat i allà hi ha un parc d'atraccions i tal. Mola molt Tbilisi. Doncs ja està gravat, en 3 planos diferents. Ara tinc una feina per editar-ho, que hauria d'estar fent postals, no hauria d'estar editant reels. No tinc temps. Però el trobaré per alguna banda. Per cert, hi ha una novetat al mapa. Vaig afegint novetats. Hi ha un noi que es diu Sergio, que és especialista, jo us he parlat un cop d'ell, amb els mapes als... Un noi s'ha caigut, pobre. Bueno, aquest noi és especialista informàtic en mapes de codi obert i m'ha ajudat amb algunes coses dels mapes. Ha afegit una nova cosa. Clar, jo ara d'aquí poc agafeu un avió, no? Llavors li vaig dir, escolta, clar, molaria que aparegués una línia amb un altre color, no? Des de Tbilisi fins a Uzbekistan. I em va dir, mira, farem una cosa. Em va escriure un codi, i ara, automàticament, tots els trams que no faig a peu queden marcats sense haver de fer res, automàticament, al mapa, en color vermell amb ratlla discontínua. Ara mateix hi ha 4 trams en vermell. En primer lloc, un tram a França, que sí que el vaig fer a peu, però no va quedar registrat perquè el Garmin em va deixar de funcionar durant un dia. Si no recordo malament, va ser el dia de Mònaco. Ho vaig explicar al vídeo, ¿vale? Simplement el vaig caminar, però no va quedar registrat. En segon lloc, la frontera entre Grècia i Turquia, que si us en recordeu, els On Traveling, la Noa i l'Òscar, em van portar amb un tram en cotxe perquè no es podia passar a peu un pont de la frontera entre els dos països. En tercer lloc, l'estret del Bòsfor a Istanbul, que el vaig fer amb vaixell, si us en recordeu. I per últim, aquest tram de gossos pastor que em van haver de portar en cotxe, doncs això. I ara d'aquí poc hi haurà una gran ratlla des de Tbilisi fins a, no sé, Samarcanda o Bokhara, o Tashkent. Encara no he decidit des d'on començaré a caminar a Uzbekistan. Són les 10, no he fet ni una sola postal perquè he estat editant, fent la portada del vídeo del reel aquest, que ha quedat força bé, jo crec. I ara necessito un descans i vaig a trobar-me amb un seguidor que es diu Marc, que és anglès. Marc? Marc? La volta al món a peu, dia 243. Són les 9 del matí fent un cafè. Això hauria de servir, no?, per bullir aigua i fer cafè? Doncs no funciona, tu. Un desastre aquest lloc. Bueno, he baixat a l'Spar a fer el cafè. No està malament el cafè del supermercat, I estic aquí. Avui serà més complicat. Aquesta vegada el tema de les postals serà més complicat perquè he de posar segells, que altres vegades no havia de posar els segells. I, a més, els segells no són autoadhesius. Bueno, per començar, veieu això? Els he de treure manualment, ho faig amb més d'una a la vegada, però els he de treure d'això d'aquí, aquest senyor amb bigoti. I després, com no són autoadhesius, bueno, tu diries, ho fas amb la llengua, no? No. Tinc una esponja aquí, llavors faig així i ho poso. Però bueno, igualment és una feinada. A més,
com sóc així, la dedicatòria l'estic escrivint en georgià, que és facilíssim d'escriure. Bueno, tinc unes 5 hores fins a la 1 i pico on aniré a trobar-me el meu català sense fronteres de Geòrgia. D'acord, he aconseguit escriure totes les dedicatòries i enganxar i escriure totes les adreces. Només em falta posar els segells, que és bastant, però bueno, ja ho tinc gairebé. Però he de sortir perquè ara a les 2 he quedat amb en Pau Campos, català sense fronteres, que viu, crec que parcialment, a Geòrgia. Molt bé, doncs ja està fet l'entrevista. I ara m'han portat amb el cotxe de la federació, que ells van al pavelló a entrenar, i m'han apropat a aquest barri que no he estat encara, que està bastant lluny del meu hotel, perquè aquí hi ha una botiga de material d'acampada, camping, outdoors.ge. I què vull comprar aquí? Vull comprar cordino i 4 piquetes per fer 4 vents per la tenda de campanya. Al Pamir diuen que és una zona que fa molt de vent i vull reforçar la tenda amb 4 vents perquè, bueno, doncs perquè no se'm col·lapsi a sobre un dia de molta vent. Caldria? Bueno, no sé, potser no, l'altre dia va aguantar molt bé el vent, però l'altre dia tampoc feia tant de vent. No sé, jo em sento més tranquil així. A veure si ho trobo. Doncs sí que ho tenien, no i tant. Tenien de tot. Tenien de tot aquesta botiga. Les piquetes crec que són 3 euros cada una, cosa que pica una mica, 4 piquetes, i el cordino 1 euro per metre. I he pillat 6 metres i mig. Espero que sigui prou, després hauré d'aprendre com fer els nusos. Però sí, inclús em podria haver comprat la meva motxilla una altra vegada. Tenien la mateixa versió, la Exos blava de 38 litres. Quan entres a aquestes botigues, no sé si us passa a vosaltres, que tens ganes de comprar-ho tot, Bueno, ara què? Tema sac. Doncs no ha arribat, tu. No ha arribat i està les aduanes georgianes, ara està la seva pilota, fer el tràmit i no sé, no hi ha novetats i avui és l'últim dia que puc rebre'l i probablement no el rebi. Estic devastat. O sigui, si això passa, no sé, una tocada d'aixonsis, perquè... Sí. Bueno, ara vaig a veure si compro un mòbil. Sí. No sé si ho faré, però és que què passa? Que la pantalla del mòbil, aquest que em van arreglar, la pantalla no és original, té un píxel mort que s'està fent cada cop més gran, ara és una bola ja així, i a més la pantalla està mig trencada. Es va caure, o una caiguda normal, i funciona perfectament, puc fer servir el mòbil perfectament i podria no canviar-lo. Però saps què passa? Que a tots els països que venc ara no hi ha possibilitat d'això res. A la Índia diuen que el mercat de segona mà no és el millor, i aquí, en canvi, a Tbilisi, els béns digitals, els productes digitals aquests, es veu que quasi no tenen impostos, llavors aquí els mòbils de segona mà són bastant baratos, i és la primera mà també, i sí, he mirat, hi ha possibilitats. He mirat de reparar la pantalla, costa 200 euros, i per 200 euros no la reparo. Per això em compro un nou. N'he vist el model que m'agrada per 300 i pico, o 400 i poc, cosa que està molt bé. Però no sé, l'he vist per una web, ara m'he d'apropar a la tenda a veure si el tenen de veritat o és mentida. No sé, potser no compro, tiro amb aquest mòbil que és usable 100% i jo què sé, i ja en un futur el canviaré, no ho sé, ara ho veig. Doncs havia vist a internet que hi havia una botiga que el tenien a molt bon preu, 400 euros, però jo no puc trucar amb la meva connexió de targeta SIM georgiana. Llavors he anat a la tenda. El tio no estava, han trucat per mi uns que passaven per allà, dic ara en mitja hora vinc, i jo vinga, va, a veure si el puc aconseguir. I quan arribo em diu que és la versió americana i que està bastant capat, només pots tenir accés a 3 països, una locura. Clar, per això tenia tan bon preu, perquè tal. I cada cop que vulguis fer el reset de ficar països nous per fer servir el mòbil a altres països, has de connectar un ordinador i pagar 20 euros. No ho havia sentit mai, de fet. L'he dit, estàs segur d'això? Si no l'hagués comprat, encara que fos la versió americana. Total, que no l'he comprat. Vinc aquí, que hi ha la zona dels mòbils. Hi ha un munt de botigues. Hi ha la primera,
el tenen. A la primera el tenen. Bueno, l'he comprat. L'he comprat més car, 500 euros, però amb funda inclosa, la funda amb el tema magnètic que faig servir, que ja sabeu que faig servir un tema magnètic pel trípode, i m'han ficat un cristall d'aquests protector per la pantalla, que no he fet servir mai, això. Jo els meus mòbils els faig servir sense protector. És millor? No ho sé, sempre el puc treure, sempre que vulgui, no? I res, tu, ja està en perfectes condicions. Versió global, a més, no és la versió americana. Compra impulsiva? Sí, clar, estic... Sempre que gasto molt en alguna cosa, dic, hòstia, Enric, no t'estàs passant, però, bueno, sí, crec que és bona compra i crec que en un futur hauria sigut més difícil, m'estic autoconvencent a mi mateix, hauria sigut més difícil aconseguir un mòbil bé de preu i sense timos i tal. Bueno, doncs ja està, ja ho tinc. Amb això són les 5 i pico, del sac no se sap res, anem a casa a acabar el tema de les postals. Ho he aconseguit, totes les postals. A més, justet, crec que m'ha sobrat només una. Normalment no compro el número exacte. I bueno, això és el meu setup, estic preparant el directe, d'aquí 10 minuts, són les 9 menys 10, per vosaltres les 7. Aquí posaré el mòbil i aquí m'assentaré i ara faré el directe. També estava passant les dades al mòbil nou, bla, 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 moltes coses. Bueno, a veure què explico en el directe aquest. Mira, què m'ha faltat per fer? M'ha faltat per comprar un velcro. Això volia fer-ho per acabar de fixar bé la placa solar, perquè si no penja molt. Bueno, suposo que a Tashkent tindran velcro, no? A Uzbekistan, en algun lloc. M'ha faltat, evidentment, tallar-me el cabell i la barba, però bueno, això també ho puc fer a Uzbekistan, suposo, no? No és una cosa exclusiva d'aquí. M'ha faltat enviar les postals, però això ho puc fer demà al matí. A les 9 obro les oficines i després de deixar les postals, simplement les he de deixar cap a l'aeroport. I després tots els temes burocràtics no he fet res. Tots els temes de visats de Pakistan, no sé què, de Tajikistan, no he fet res. Ho faré a Uzbekistan. Ja està, és que no he pogut, no m'ha donat la vida. A pesar d'això estic satisfet. Bueno, no estic satisfet perquè no he rebut el paquet. Sí, això és el drama. El drama és que no he rebut el sac, no he rebut el paquet. I no sé. No sé com ho farem, això. No sé com ho farem. No sé, bueno. La meva idea és que Cumulus ho envia a casa meva als meus pares, saps? I aquí ja ho poden rebre quan vulguin. I després algú potser viatja a Uzbekistan o viatja a Pakistan o viatja a Tajikistan i m'ho pot portar. La meva gran comunitat de viatgers que viatgeu per tot arreu. Bueno, ja veurem. Val, tanco i fem directe. La volta al món a peu, dia 243, dia important, però per començar, abans d'enviar les postals, he vingut a l'hotel del Pau per donar-li el mòbil i parts del micròfon que no faré servir. Perquè el mòbil aquest antic, doncs ja, en comptes de tirar-lo a les escombraries, he pensat, el dono al Pau, que el porti a Catalunya i, jo què sé, potser fa servei amb alguna cosa, no s'ha trencat. I després el micròfon que vaig comprar, només necessito les parts de tipus C. Les parts que es connecten amb una càmera digital o el que sigui, encara funcionen. Per tant, també, en comptes de tirar-ho, potser li doni a algun amic que faci servir una càmera fotogràfica o el que sigui. I després d'aquí, a mitja hora, obren les oficines de correus. També he d'anar al banc, que aquí hi ha un banc que no té comissions, i traurem dòlars, més encara. Val, doncs ja està. Tothom ben vestit del Barça, pel que veig, eh? Sí, hem d'anar uniformats, és una mica el criteri del campus. Doncs no m'ha deixat treure dòlars. Mira que em donava la possibilitat, eh? Què vols treure, laris o dòlars? Bueno, doncs he tret laris i ara vaig a canviar-los per dòlars. Cansat, que és tot plegat, eh? Postals enviades, 9 i 12. Falten menys de 3 hores perquè surti l'avió, que surt a les 12. Per tant, vaig tirant cap a l'aeroport perquè no he pogut fer el check-in online. Aquesta aerolínia permet fer el check-in online, però pel meu vol, o per mi, no sé per què, doncs no m'ha permès, llavors ho hauré de fer ja i per això toca anar amb antelació i, bueno, igualment, tampoc tenc res millor a fer. Val, ja estic a l'aeroport. Moment delicat ara, perquè aquesta motxilla doncs no l'he posat com a equipatge facturat, l'he posat com a equipatge de mà
i, bueno, pues, a veure si cola. A veure, pel que he vist a internet, aquesta aerolínia no és un Ryanair. És a dir, no són tan estrictes amb l'equipatge. Bueno, això no sé si són tan estrictes, però que no és una mala aerolínia, no és la més barata de la zona. Llavors espero que no em facin facturar. Jo crec que ho hem empaquetat força bé i no es veu gaire gran, no es veu gaire motxilote. I de fet cap, a dalt, a la cabina. Jo molts cops he volat, amb Vueling he volat amb aquesta, d'equipatge de mà, i m'han dit, no sé què, però no m'han fet pagar extra. I, bueno, ara he de fer el check-in perquè no l'he pogut fer online, així que he de fer aquesta cua. Però vaig bé de temps perquè són gairebé les 10. Ho tenim, boarding pass i motxilla ok pel que sembla, perquè m'ha ficat l'etiqueta de cabin. D'acord, ara control d'equipatges i de passaport. Piquetes, me les deixaran passar? A veure, en principi no hauria d'haver-hi cap problema. Jo l'any passat vaig fer la Transcaucàsica i de tornada i d'anada vaig passar les piquetes i no passa res. Però bueno, sempre hi ha aquesta inquietud, no? Control de seguretat passat, cap problema, absolutament cap, fàcil i ràpid. I control de passaports de sortida de Geòrgia també, passat sense cap mena de problema. Ara són les 10:20, doncs em queda una hora i escaig d'esperar. Doncs aprofitaré per reservar l'hotel d'avui de Tashkent, perquè no he fet absolutament res. No sé res d'Uzbekistan, no sé si deu ser fàcil reservar hotels, si no, si hauré de pagar en efectiu, si puc fer servir Booking, no sé res. Abans que m'oblidi, aquesta setmana i la propera probablement no hi haurà podcast perquè el Sergi Marín està mega liat, perquè està treballant a Barcelona i amb la Renfe el fastiguegen molt, el fan pujar, baixar tot el dia i no té temps, està molt estressat. Per tant, estarem uns dies sense podcast. Paciència. L'avió acaba d'enlairar-se, molt loco, molt loco. Uzbekistan no és la part més aventurera del viatge i ho havia normalitzat, però és que no és gens normal anar a Uzbekistan. És que en realitat soc molt afortunat d'estar fent això. M'he donat compte quan he entrat a l'avió i he vist que era, no l'únic, però gairebé l'únic europeu. I dius, uau, saps? Uau. Uzbekistan no és un país que haurem de passar així perquè sí. Intentaré el temps que estigui allà gaudir-ho al màxim. Perquè és que és Uzbekistan, saps? És molt loco. Aniré a Uzbekistan. Bueno, aquí s'acaba el vlog d'avui. Les meves aventures pel Centre-Àsia ja seran a partir del proper vlog. Quants dies té sense descansant, quants dies no caminaré, turisme, històries, país desconegut. A veure què ens depara aquesta aventura. Fins la propera.